Què tal, com esteu? Arrenquem nova setmana. El més a prop són 8:45 del vespre. Estem en directe a Banyoles Televisió i avui repassem el nostre programa, una exposició que fins fa ben poc ha estat protagonista al Centre Cívic de Porqueres, una exposició dedicada a la faceta menys coneguda de moltes de les veïnes d'aquest municipi. Avui també, com cada dimarts, obrim finestra al món esportiu, a esports. Anem cap al futbol de la nostra comarca, què ha passat al llarg d'aquest últim cap de setmana, i analitzem l'estat actual dels equips més destacats també del nostre territori, de comarques de Girona. I com sempre, al final, l'Arnau Vila ens porta aquelles fotografies que vosaltres ens envieu a través de les vies de contacte. Us recomanem, com sempre, que no marxeu al llarg d'aquesta propera mitja hora, que us acompanyem al més a prop, al vostre magazín de proximitat. Benvingudes, benvinguts. Doncs comencem nova setmana al més a prop. Avui dimarts ens visita una fotògrafa de la nostra comarca que fins fa pocs dies tenia una exposició oberta al Centre Cívic de Porqueres. Irene Serrat, què tal? Com estàs? Molt bé. Molt bé, sí? Benvinguda al més a prop. Abans de començar, ho dèiem, és una exposició que ja ha tingut el seu recorregut al Centre Cívic de Porqueres. De fet, es va presentar en motiu i en aquest context del Dia Internacional de la Dona, una exposició que, en aquest cas, han sigut protagonistes dones del municipi de Porqueres, però dones especials, per dir-ho d'alguna manera. Com definiríem aquesta exposició, que segur que molta gent dels que ens estan veient ara mateix han pogut veure al Centre Cívic de Porqueres? Bueno, aquesta exposició d'aquest any ha sigut de dones que utilitzen el pavelló de Porqueres per fer esports, per anar a passar un temps lliure. Cada any intentem buscar diferents dones de diferents col·lectius per donar-los a conèixer, no? O a fer-los visibles dins el municipi. Fer visibles aquestes dones que al final són persones anònimes d'un municipi, en aquest cas el municipi de Porqueres, però si m'haguessis de dir una sèrie d'objectius d'aquesta exposició, què és allò que volíeu fer saber o volíeu que la gent reflexionés un cop venia a veure aquesta exposició? Bueno, potser cal explicar que els inicis d'aquest projecte, va sortir fa 7 anys, es deia Dones Emprenedores, era el nom de l'exposició, i el que volíem era això, fer veure a la societat, en aquest cas en el poble, però a la societat en general, que les dones tenim un pes important a la societat, quan abans potser no hi era tant, no? Encara han anat canviant coses, però queda molta feina a fer. I l'objectiu d'aquesta exposició, d'aquest seguit d'exposicions durant aquest temps, era aquest, poder-los donar aquesta importància, no? Poder dir, hem crescut molt, però encara ens queda molt per fer, i ojalà que no haguéssim de fer aquestes exposicions, no? Amb aquesta iniciativa que, com bé dius, pretén donar aquesta visibilitat a les dones del municipi, no només, és a dir, és un concepte aquest que ens expliques que es pot aplicar al Pla de l'Estany, a la nostra comarca, perquè va ser a Porqueres, però es pot aplicar a qualsevol altre municipi, que hi hagin dones anònimes, no? Perquè aquest és el concepte. Són dones d'un determinat ofici en concret o són dones de qualsevol ofici que es poden dedicar a qualsevol cosa? Si vos t'ho explico una mica la cronologia, sí, que vam fer. Vam fer primer emprenedores, no? En tema de treball, que queda molta feina a fer encara en el treball, que moltes vegades els homes cobren una mica més que les dones o tenen llocs de treball amb més poder de decisió. Llavors, un altre any vam fer dones que tenien feines no remunerades, no? Dona de fer feines, dona... Sí. Bueno, una mica aquest sector, que no tenien un contracte laboral, no? I que mica en mica s'ha anat treballant perquè es pugui tenir aquests contractes. Després, dones voluntàries també vam fer,
que són, bueno, el nom era Dones que ho donen tot. Dones que ho donen tot, sí, està bé, està bé. Sí, sí. Perquè ho donen tot a canvi de res, entre cometes, exacte, no? Sí. Llavors vam fer Dones esportives, que també hi ha molta feina a fer en el futbol mateix, no? Es cobren molts més diners un jugador de futbol que una jugadora de futbol o en molts aspectes. Llavors va tenir com una mica de gir aquestes exposicions i vam voler que tingués més importància la dona, però en un sector del nostre municipi, no? A la biblioteca, que representava la cultura, en el centre cívic, que també és cultura, no? Com, quan més llegeixes, com més t'informes, més poder tens i més poder de decisió i més poder de lluita pots tenir. I aquest últim any el que vam fer va ser dones dintre del pavelló, que també l'esport, no? És una eina, un fer que t'empodera una mica. Sí, exacte. Com se planteja participar en aquest projecte que doncs vam poder veure fins fa pocs dies al Centre Cívic de Porqueres? Bé, bueno, tot va venir parlant amb la regidora de... L'Elisa Teixidor? Sí. Elisa Teixidor, companya d'aquest programa també? Sí. Amb un altre aspecte. Moda. Doncs quan jo era regidora de l'Ajuntament vam estar parlant de, bueno, ara que estem aquí doncs podem fer coses, anem a buscar un projecte que, no, que ens motivi i la veritat és que ens motivava molt fer i llavors quan jo vaig deixar l'Ajuntament de Porqueres vam seguir volent fent-ho perquè creiem que era important i les dones que hi participen sempre són molt agraïdes i de sí. Que bé que estigueu fent aquestes coses. Home, suposo que esteu contents, no?, de l'acceptació que ha tingut aquest projecte. Sí, sí. I més amb un poble relativament petit, no?, que sí. Doncs, tens un contacte més directe i més personal amb totes aquelles persones que al final doncs, han sigut protagonistes de les imatges que es podien veure en aquesta exposició. La teva carrera com a fotògrafa, Irene, com comença? Aquesta és la pregunta, abans he anat a la pregunta inicial, doncs amb l'exposició, ara pregunta més personal. Perquè sí que tens un recorregut ja llarg, perquè t'hem vist amb bastants projectes a nivell del Pla de l'Estany, però com entres en el món de la fotografia? Com et planteges un dia dir, jo vull ser fotògrafa? No ho sé, va venir una mica... Ja és vocacional, no és com allò que diem, no? De vegades és una cosa que ja ens ve de sèrie, no? Potser sí. Ja ve de sèrie. No sé, jo crec molt que et venen, no? Les coses t'arriben perquè t'han d'arribar. A mi la fotografia és una cosa que m'ha ajudat molt a expressar-me, a sentir, a entendre d'emocions, perquè la meva fotografia considero que és molt emocional també, i intenta explicar coses. Llavors, és una eina més com moltes altres i t'arriba a tu perquè t'ha d'arribar. El destí està una mica escrit, no? I no és que agafi un dia i digui, vale, avui seré fotògrafa. No, no? O sigui, no. Ja és una cosa que, com dèiem, és vocacional i al final ve de sèrie. Sí. Et van arribar en projectes i sí que quan, a mesura que et van arribar en projectes, perquè suposo que tu també hi poses l'energia en què t'arribin, un dia et planteges, vale, pues vaig a muntar la meva empresa d'això. Home, ara, ja, abans ja per acabar, actualment estem en un context polític social complicat, que sí que veiem que de vegades el món de l'art està una mica condicionat. Ara mateix, penses que es poden fer fotografies de qualsevol cosa o ja estem una mica condicionats per aquest entorn, per aquest context doncs, que estem veient? Doncs, no amb el sector, no amb el sector de la fotografia en concret, però sí que veiem últimament doncs, que alguns cantants doncs, se'ls restringeix una mica doncs, el que és la llibertat d'expressió. Com viu una fotògrafa al context polític actual? Ai, jo espero que es puguin fer fotografies de tot. Que es puguin continuar fent fotografies sí, de tot. Sí, sí, aquest no? És el meu desig. No sé dir-te si estem condicionats o no. Jo em sento lliure de poder fotografiar el que vulgui. Espero que no vingui ningú i a dir-me que ja no puc fer home, més fotografies. Si més no, esperem que amb exposicions com aquesta que fins fa uns quants dies doncs, podíem veure al Centre Cívic de Porqueres no es doni el cas. Qualsevol persona que ens estigui veient et pot, imagino que pot veure els teus,
el teu recorregut professional a la pàgina web, que si me la recordes, ara tens el teu moment televisiu per exposar per la teva pàgina web. IreneSerrat.com i llavors Irene. Per casaments tinc una altra que és LaWhite.com. Molt bé. Doncs escolta, Mireia, esperem d'aquí poc, si tens projectes nous, noves exposicions, sobretot dins d'aquest àmbit, doncs, que tens el teu espai aquí a Banyoles Televisió, el més a prop, ens puguis venir a explicar aquests nous projectes. Gràcies. Molt bé. Fins aviat. Anem ara per més continguts. De fet, ara anem a obrir aquesta ullada que fem cada dia als companys d'informatius per saber què ha passat a la nostra comarca, què ha passat al Pla de l'Estany al llarg d'avui dimarts. Bona nit, avui a l'informatiu començarem fent un repàs al ple de l'Ajuntament de Porqueres de la setmana passada, en el que van aprovar la creació d'un pla econòmic i financer que s'executarà els propers dos exercicis del 2018 i el 2019. Això ha estat degut a que, malgrat a tancar el 2017 amb un superàvit d'1.100.000 euros, el consistori va trencar la regla de la despesa amb una xifra superior als 132.000 euros. Per altra banda, ens anirem cap a Banyoles perquè l'Ajuntament d'aquest municipi ja ha començat a preparar els terrenys per la creació del nou parc de gossos després de molta disputa i de no haver-hi prou consens en quina zona s'ubicaria aquest nou servei. Finalment serà un terreny d'uns 1.000 metres quadrats situat entre la residència La Solana i el camp de futbol Vell. També parlarem de noves accions que s'han dut a terme davant la campanya d'omplir la via pública de color groc. En aquest cas, ens anirem cap al passeig de la Puda perquè els plàtans d'aquesta zona han estat embolicats per tela de color groc. Acabarem, com sempre, amb esports, parlant, per una banda, del bàsquet, el Bencriada femení, que va acabar amb victòria, i també del Fontcoberta, que va superar el Sant Pere Màrtir per 4-0. Doncs seguim al més a prop avui dimarts, com sempre, com fem cada dimarts, anem a obrir també aquesta finestra al món del futbol a la nostra comarca i ja tenim aquí en Màrius i en Bruno. Què tal, com esteu? Molt bé. Bona tarda. Ha anat bé aquesta Setmana Santa, aquest parèntesi que hem tingut de Setmana Santa? Sí, sí, sempre sí? Sempre va bé desconnectar. I la primera, doncs, el primer cap de setmana amb partits destacats ha estat aquest últim cap de setmana, que tenim ja aquest quadre de resultats, doncs, que ens en podeu fer 5 cèntims, sobretot a nivell del Pla de l'Estany, no? Exacte, va ser una jornada una mica de tot, no massa bona, perquè em sembla que van guanyar només 3 equips, hi han algunes derrotes importants i doloroses, que ara us les en parlarem. Doncs si podem veure la primera pantalla de classificacions d'aquest últim cap de setmana, aquí ho tenim, nois, preferent femenina. Com queda aquesta classificació? Aquesta jornada, el Porqueres ha guanyat 2-4, com bé podem veure al camp del Sabadell. Sí. Un Porqueres femení, que és el quart partit seguit guanyat. Mm-hmm. Van segones a la classificació. Li treuen 3 punts al tercer classificat, que és el Riu Primer, que va empatar a un al camp del Cerdanyola i a més té el gol a veraix a favor perquè va perdre Porqueres 1-2 i va guanyar allà Vic 2-3. Però deixa'm dir-te, David, que en la preferent femenina només puja un equip, que és el líder, que és el Sant Pere Pescador, que a més de ser líder va molt destacat. El Sant Pere Pescador, eh? El Sant Pere Pescador, sí que és curiós, que és el millor equip de la comarca de Girona parlant de futbol femení. I el que passa és que pujaria un equip restant a la segona divisió nacional, però en aquest cas el Porqueres ho té molt difícil, ja que el grup on estan els equips catalans de segona divisió, els dos darrers equips a la classificació són l'Sporting de Mahó, que és Balear, i el Penya Ferranca, que és d'Aragó. El Porqueres, per tant, diagnostiqueu que ho té complicat, doncs, ja per el que queda de temporada, no? Clar, perquè de la segona absoluta hauria de baixar un equip català i de moment baixa un equip de les Balears i un d'Aragó, i el que convindria, que perquè el Porqueres, si soleix la segona posició i pugés segona, és que d'aquesta segona absoluta baixés un equip català, que de moment no és així. Però bueno, esperarem a final de temporada. Sí, esperarem, aviam si hi ha algun equip d'aquests líders que no puguin pagar la plaça a segona divisió. I deixem recordar també que el diumenge vinent estarem juntament amb l'equip de Futbol Pla de l'Estany, narrant el Porqueres femení, diumenge a les 4, Porqueres a Sant Andreu. Diumenge a les 4, eh? Sí. La transmissió.
Bé, a part del Porqueres femení, per contrapartida, podríem dir que l'Atlètic està en unes condicions completament diferents que el Porqueres femení, no? Bueno, el Porqueres femení ho està fent molt bé, sí. I l'Atlètic de Banyoles... Però en quant a expectatives? És a dir... Sí, home, evidentment, sí, sí. Són objectius diferents. Sí, l'Atlètic està a tercera i el dissabte passat va guanyar el Celrà 3-0 en un partit molt còmode dels jugadors de l'Albert Soteres, i d'aquesta manera, gràcies a aquests 3 punts, assoleixen matemàticament la permanència. I deixa'm dir-te que és un gran mèrit, perquè a les darreres temporades l'Atlètic ha suat de valent per poder mantenir-se. No sé si podeu ensenyar unes fotos de les classificacions d'altres temporades, sí, perquè sí, sí. Veureu com va patir i fins a la darrera jornada no va assolir la permanència. Si ens fixem... Veiem les sí. classificacions en petit, però jo em sembla que podrem sí, arribar a veure aquesta xifra almenys. A la temporada 2015-2016, sí. Fixeu-vos que es va salvar pràcticament... Sí, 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 és, si em vols aixecar punts... Sí, per 4 punts, sí. I llavors a la 16-17 va suar, la temporada passada va suar de valent, perquè només va estar a un sol punt de no baixar a quarta catalana. Mm-hmm. Però aquest club, per mi, té molt de mèrit el que fa. I ara, el que resta de jornades, que en faltaran 7, ha assolit la permanència, i el que es marquen ara els jugadors i l'equip tècnic és fer el rècord de punts, que està amb 53, per tant intentar superar aquests 53 punts. Però deixa'm dir-te que per mi, tant si els assoleixen com si no, com si fan una temporada més bona o no tan bona, per mi el gran mèrit que té aquest club és la filosofia que té. Perquè, David, tu no saps pas, l'equip directiu, els tècnics, tot l'staff, és a dir, jugadors, el delegat, fan mans i mànigues per tal que el futbol base, els nens i nenes de Banyoles, pràcticament paguin una quota simbòlica per poder jugar a futbol de manera reglada. Què vol dir això? Que hi ha molts nens, hi ha moltes famílies, més de caire desafavorit, més febles, sí. que no poden pagar una quota perquè els seus fills puguin jugar a futbol, perquè les quotes són força elevades. I a l'Atlètic això ho tenen en compte, ho respecten i acullen a tota aquesta mainada que volen jugar al futbol. I clar, perquè això sigui possible, doncs el que fan és que tots aquests tècnics com l'Albert Soteres, que entrena al primer equip, com tots els altres homes i dones que entrenen al futbol base, doncs ho fan de manera altruista. Els jugadors i un gran etcètera com a club treballen bàsicament perquè aquests nens i aquestes nenes de Banyoles i de la comarca doncs puguin jugar a futbol, que és l'esport que els agrada. I per mi aquest acolliment, aquest respecte al més feble, al pobre, al dèbil, per mi és el mèrit que té de la família atlètica, i jo em quedo amb això. I de fet aquests condicionants han estat el que han marcat més el que és l'Atlètic a nivell dels equips que hi ha aquí a Banyoles, i sí que ha sigut la principal diferència al llarg d'aquests últims anys, i que ho hem anat veient doncs, des del moment de la seva creació sí. fins ara, doncs, que ha anat fent aquesta evolució manera positiva. I sobretot fan aquesta feina sense fer soroll. Sí. No surt ni als mitjans de comunicació, no surt ni a les xarxes socials. I fan una feinada que s'ha de reconèixer, i la fan sense fer soroll, i per sí. mi és un mèrit. Absolut. I un altre equip de la nostra comarca que també fan feina és l'equip que va jugar aquest passat diumenge al Fontcoberta, oi? Sí, el Fontcoberta és ara mateix està quarta catalana. Va guanyar el seu partit 4-0 contra el Sant Pere Màrtir, i deixa'm dir-te, David, que ara mateix el Fontcoberta és co-líder amb 53 punts i amb un partit menys que l'altre, que l'equip amb el que comparteix aquest liderat. Podem destacar Francesc Puerta Seto amb 18 gols, i també voldria destacar Cabreta, Mario, sí, sí, que vam tenir l'oportunitat sí. de narrar un partit seu i de fet de poder parlar amb ell, que és un jugador extraordinari al mig del camp. Sap jugar molt bé a futbol, la remena sí. molt bé, sap marcar molt bé els Estem tempos. Estem veient ara imatges del partit d'aquest passat sí, sí. diumenge. Sí, sí, un 4-0. Que els gols no van arribar fins a la segona meitat, i a partir del primer gol va donar la tranquil·litat ja per aconseguir els 3 punts. I ja que estem parlant del Fontcoberta i que s'està jugant l'ascens a la tercera catalana, també us hem de dir que d'aquí 2 setmanes narrarem el derbi per Ràdio Banyoles entre el Fontcoberta i el Camós. Uh-huh. Per tant, ja ens podreu escoltar. Aviam si podem celebrar
un ascens d'un equip del Pla d'Estany, perquè estaria bé, pràcticament estaria bé. Ho té molt fàcil, perquè a principi de temporada es preveien 5 grups de la quarta catalana de la comarca de Girona, però es va suprimir un grup. Si n'haguessin hagut 5, pujarien els 5 primers de cada grup i els 3 millors segons, per tant pujarien 8 equips. Ara, avui dia, hi ha 4 grups, per tant pujan els 2 primers de cada, sí, grup, de cada grup. Pinta bé la cosa, pinta bé, però pensa que hi ha 4 equips allà, sembla una melé, estan tots per aconseguir les dues... Una batalla constant. Sí, les dues places que donen l'accés a la tercera i estan separats per molt pocs punts i amb aquests 7 partits que falten, doncs serà... 5 partits? 6 en la Fontcoberta, perquè es va retirar un equip, bueno, el que sol passar aquests... Serà molt emocionant i esperem celebrar-ho. I ens queda un altre equip dels que també han sigut protagonistes aquest últim cap de setmana. A nivell de futbol hem fet referència al Porqueres femení, però ens queda també el Porqueres masculí, oi? Sí, un partit molt igualat a Caldes, sí? Duel dels recent ascendits. Empat a un els dos gols a les acaballes del partit, a la segona part. Partit molt igualat, el Porqueres va tenir els darrers minuts una ocasió claríssima de gol, que el jugador va superar el porter i es veu que el defensa just a la línia de gol la va treure amb la mà i l'àrbitre no va veure penal. Però a la contra, el Caldes va tenir també a l'últim segon un contraatac que va fer un 1-1 amb el porter, va xutar i la pilota va anar fora. Per tant, repartiment de punts. Sí, empat just i a més a més contra un rival directe que el prives de sumar els 3 punts al Caldes i mantens també la distància per la permanència molt lluny i estava en una zona molt tranquil·la. No, té molt de mèrit també el que està fent el Porqueres. Primer any a la segona catalana, pràcticament ha canviat tot l'equip també, no? Van venir alguns jugadors nous. No, té també la seva línia de la temporada passada. Sí que han vingut els defenses, a Molines, han vingut a Guat. Sí, Molines de l'Escala. Però no, el mèrit és molt gran. Tenen la permanència a tocar, pràcticament. No, i tant. Ara estan a l'espera de veure quantes jornades falten i quants punts han de sumar. Sí, a més, cada partit el competeixen. No hi ha hagut cap partit que hagin perdut per molt, sinó que cada partit estan allà, sempre. I abans d'acabar, un altre dels noms que tinc per aquí apuntat d'aquest cap de setmana passat és el Camós, que també va jugar aquest últim cap de setmana, oi? Sí, va jugar al camp de l'Abadesenc i va ser molt curiós perquè el Camós va demanar al propi equip de Sant Joan de les Abadeses si podia ajornar el partit perquè tenien moltes baixes i el conjunt de l'Abadesenc va acceptar, va dir que sí. Però llavors, quan van demanar, quan va fer la petició a la Federació Catalana, doncs la Federació Catalana va dir que no, era impossible. I van tenir que jugar allà amb el filial de l'Abadesenc i van perdre 1-0 sense poder fer cap canvi. Jugaven amb 11 jugadors justos i a la segona part, minut 70-75, doncs va marcar el conjunt del Ripollès i van perdre. Doncs i com fem sempre, abans d'acabar aquest anàlisi, mirada cap al proper cap de setmana, com el veieu? Com es presenta aquesta propera jornada? Bueno, abans en Bruno havia dit que hi ha un Porqueres Sant Andreu, que nosaltres el narrarem, esperem narrar molts gols de les jugadores del Porqueres, esperem que guanyin. Esperem-ho. El Banyoles, que va perdre, per mi, de manera molt dura, el diumenge passat. 0-2 contra el líder, els dos gols al minut 90. I jugaven amb un home menys, van fer un joc allò molt èpic per aconseguir un empat contra el líder, que destacat, que segurament jugarà a tercera. Esperem que guanyi el Banyoles, perquè necessita la victòria sí o sí. El Porqueres també masculí a casa, ha de guanyar per tenir bones sensacions. El Fontcoberta, que ja està esperant ara guanyar els partits que li falten i esperar una ensopegada dels rivals. L'Atlètic, ara amb la permanència, doncs, s'ho pot agafar les coses amb més tranquil·litat, potser donar oportunitats a jugadors no tan habituals i amb el repte que tenen de superar aquests 53 punts. En definitiva, el que millor ho té és el Fontcoberta fins al final de temporada, perquè depèn d'ell mateix. Sí. Si guanya els partits que li resten, pujarà de categoria.
Molt bé, doncs la setmana que ve us esperem, com sempre, el dimarts per fer aquest repàs doncs, del que hagi passat doncs, aquest passat cap de setmana, que ara és el proper cap de setmana, a més amb alguns partits doncs, que ja teniu previst doncs, fer la narració a Ràdio Banyoles, oi? Sí, exacte. Sí? El 107.3 de Ràdio Banyoles. Exacte. Allà et podreu escoltar. Molt bé, nois, doncs la setmana que ve més i millor, més futbol aquí al Més a Prop. Ara continuem i de fet anem ja en aquesta recta final. El nostre company Arnau Vila ja s'està esperant per entrar a plató per repassar la meteorologia. I atenció perquè avui també ens porta aquelles fotografies que li aneu enviant al llarg d'aquesta última setmana a través de les nostres vies de contacte. Fins ara mateix. No tenim més temps, com cada setmana, bé, com cada dia, dimarts, dimecres i dijous aquí a Banyoles Televisió, el nostre company Arnau Vila també ens acompanya per explicar-nos el temps. Què tal, Arnau, com estàs? Molt bé, déu-n'hi-do aquest cap de setmana passat, quines pluges que vàrem tenir. Ai, em poso còmode ja perquè... Sembla que la primavera li costa d'arribar, eh? Jo estic a punt de demanar el tiquet de compra ja, perquè no... El tema de la primavera està malament. Està malament, Arnau, sí. No pot ser això. Doncs l'hauràs de tornar perquè portem uns dies que encara tindrem algunes precipitacions. No patiu perquè... Precipitacions, especialment sí. aquests dies, dimarts, dimecres? Sí, però no seran gaire intenses, no? Eh? No, mira, he portat el mando del mapa, aquí el teniu. El mando del mapa, atenció. El mando del mapa. Sí, el comandament, podríem dir, en tot cas. El comandament. Bueno, t'ho pot dir de moltes maneres. Dispara. Vinga, aquí el tenim. Veieu, la cosa no està gaire fina. Sí que tindrem algunes clarianes a l'alçada del Baix Empordà, a punts també del Cap de Creus, arribant també al sud de les comarques de Girona. Atenció perquè Santa Coloma de Farners a la Selva sí que poden caure algunes precipitacions, com a la Garrotxa també a punts de l'Alt Ripollès. Comarques, home, jo, per exemple... Aquí a la meva zona tenim bastants de núvols. Sí, hi ha molt de tron. I aquí és on pot ploure més, aquesta teva zona. Pla de l'Estany... A la teva menys, però... A la teva zona menys, Arnau. Sí, no, Pla de l'Estany i zones de Figueres, per exemple, sí que núvols, però no ens en fem gaire, perquè les temperatures, a més, com a molt, arribaran aquests 15-14 graus a bona part de les comarques de Girona. Bé, doncs haurem de tenir paciència. Espero que la setmana que ve tinguem més bon temps, Arnau, però ja comencem a recuperar una miqueta de temperatures. Ja ho diuen, a l'abril aigües 1000. Aigües 1000. I al maig que... Cada dia un raig, per tant, no pinta massa bé la cosa. Però, escolta'm, va bé pels embassaments, això sí. Sí, però estan molt plens, eh? Anem a veure fotografies que hem recuperat doncs sí. Aquesta setmana a través d'Instagram. Sí, mira, sí, la Laura que ens envia aquesta... Laura Fornells. Sí, que ens envia aquesta bonica fotografia, precisament d'aquest cap de setmana. Quanta aigua, tu! Sí, aquest cap de setmana que hem tingut pluges força importants. Tot i això, que la gent no es pensi que ploguen molt l'Estany Semplena, perquè l'Estany Semplena, recordeu, per els recs, 5 recs que van entrant de l'Alta Garrotxa. Però en tot cas, bonica fotografia que ens envia, que trobem també a les xarxes socials, la Laura en aquesta preciosa foto amb aquestes barques. Molt bé, doncs, fotografia destacada d'avui. Recordeu que ens podreu enviar imatges o bé compartir aquelles que doncs, us interessa que doncs, posem aquí al programa amb aquestes vies de contacte. Arnau Vila, repassem ara mateix. Ja ho sabeu, a través del nostre WhatsApp, el 630-177-922 i també, com esteu veient, aquí info@banyolestv.cat ens podeu enviar e-mails per si doncs, teniu alguna anècdota, alguna fotografia interessant o per si sabeu alguna llegenda d'aquestes interessants que sempre de tant en tant us expliquem al final del programa. Teniu aquestes xarxes socials per si voleu contactar. Exacte, si voleu venir a explicar alguna llegenda aquí al nostre plató, ho podeu fer també, ens contacteu. Demaneu cita prèvia i vindreu aquí al nostre programa a explicar qualsevol llegenda. Amb un cert marge, però... Se la volen interpretar també, si volen fer... No, tampoc et passem. El tema teatre ja... Ja ho fas tu amb altres programes. Ho faig de teatre. Bé, ens anem a sopar. Demà més i millor, aquí a Banyoles Televisió, el Més a Prop. Recordeu, a 2:15 en directe, el Més a Prop, dimecres. Demà seguim amb tots vosaltres. Que vagi bé, Arnau. Fins ara. Apa. Adéu.